Què passa, gent del Supermón? Benvinguts al Supermón de Juan i Patri. Ave María Purísima, Mare Leonor Manuel, abadesa de les Clarisses. Sense pecat concebuda, però ja no me diuen aixina. Ara sóc Isabel. T'envia el rei Joan II? Sempre sereu Eleonor, filla d'Enric de Villena. Filla bastarda, encara que la reina Maria, en pau descanse, se fera càrrec de mi i me tractara com una princesa. Abadesa, el nostre rei, Joan II de València i Navarra, reclama la vostra presència en el Palau Real. Ha de fer un recital poètic en tots els grans trobadors del regne i demana la vostra presència. És de bo saber que a mi, una dona, se'm considere digna de participar en un recital d'hòmens. Més els meus vots me retenen en la clausura d'este convent. Maneu-li els meus respectes al rei, però el meu lloc està junt a les meues germanes i junt a Déu. Mare Eleonor, disculpeu-me, Isabel, no és lo meu deure malvar los vostres vots sagrats, més com a cavaller del rei he d'insistir. Altres poetes parlen de vos, menyspreen les vostres obres per ser dona. I acaso veure un home com és el rei de València no seria desairar la meva condició de dona? Només un home està per damunt del rei, i és aquell al que m'he consagrat, nostre Senyor Jesucrist. In nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Amén. Vaig ser criat a la cort del son germà, Alfons III, Déu el tinga en la seva glòria. Mentre que altres dones se dedicaven a la vida cortesana, jo viu a l'escriptura la forma d'entendre a Déu, i a nosaltres, les grans oblidades, les dones, que al igual que els demés religiosos, les dones orem i treballem. No oblideu mai que Déu tria la Verge Maria per a concebir el seu fill i que poguera perdonar nostres pecats. Beneïda tu és entre totes les dones. Sense dubte formareu part d'este sigle d'or que nostres escriptors proclamen exaltant la llengua valenciana. Quina resposta li comunica el nostre rei Joan II? Cavaller, vos mateix heu dit, nostre rei és, però l'Altíssim ho és més que ell. El meu lloc està entre les meues germanes Clarisses i junt a Déu. No te baixes del Supermón.